El claustre de Santa Clara de Tortosa es convertirá a partir de dissabte y durante 15 días en una sala museística única. Los cinc arcs de la antigua capella del segle XIII del convent de Santa Clara de Tortosa estaban erosionados y calía finançament para restaurarlos. La comisaria del proyecto, Josefina Matamoros, va proposar a l'artista Tom Carfer una intervención al claustre que ayudés a posar en valor aquest espai per atraure inversors. Gracias a dos fundaciones privadas, una suiza y la otra francesa, el claustre de las Clarisses s'obre a la ciudad, convertido en la sala de exposición de un proyecto de arte contemporáneo amb les projeccions lumíniques, absència i presència. És una ciutat que té un pes molt important a nivell de patrimoni, molt rica, molt forta. I fa uns anys, quan vaig començar a venir a visitar aquest patrimoni, volia entrar aquí al convent per veure el claustre important. Bé, al cap d'uns anys vaig poder-hi efectivament visitar aquest claustre i vaig començar a tenir una relació de molta amistat amb les monges de Clarisses, fins que un dia em van dir que els arcs de la primera capella que es va consagrar al 1267 estaven molt malament i a punt de caure. Era impossible de perdre l'història d'aquest lloc amb els arcs del segle XIII. I doncs vaig dir, com no tenim diners per fer-ho, farem una exposició, si esteu d'acord, al claustre, perquè ja tenia al cap una sèrie de coses, per fer venir gent i a veure si ens poden ajudar. Llavors vaig pensar amb el Tom, perquè he treballat molt amb el Tom té un treball lumínic extraordinari,